Aquest dilluns es compleix un mes del primer test per coronavirus que es va fer a l'Àrea Bàsica de Salut de Terrassa. En aquests 31 dies s'han fet 2.300 testos per determinar si les persones simptomàtiques tenien o no la Covid-19. 6 de cada 10 persones testades han estat dones. Més de la meitat de proves han estat negatives, un 52%. De positius n'han sortit un 44%, mentre que en el moment de treure les dades, un 4% sortia encara com a probable. Gairebé la meitat dels homes ha donat positiu, mentre que en el cas de les dones ha estat en 4 de cada 10. L'Àrea Bàsica de Salut de Terrassa inclou Viladecavalls, Matadepera i Ullastrell. Amb les dades d'aquest diumenge només hi ha un positiu més que dissabte per Covid-19. És l'increment més baix des de l'inici del brot i que dissabte ja es va començar a visualitzar. Aquest increment d'una persona és fruit d'una baixada de 7 en el nombre d'ingressats a planta i l'increment de 8 amb atenció a domicili. D'ingressats a planta ara n'hi ha 598 i amb hospitalització domiciliària 173. El nombre d'ingressats a l'UCI es manté en les 70. En les últimes hores han mort 7 persones que deixen un balanç total de 148 defuncions. El nombre d'altes segueix pujant i ja se n'han donat 341.